es lleven abans que surti el sol i es reuneixen al seu local, des d'on organitzen la cacera. Nosaltres, en Pau i jo, partirem el gossos per fer-ne més dia, perquè també fa calor i tota la història. Ens llegarem a baix a la font del lló i un anirà cap a Can Torrents, a fer aquell recorre de rodes de Can Torrents, i l'altre cap aquí, al Pia de Trona. Vale. Després, enfiren la muntanya, deixen anar els gossos i tothom resta a la guait dels seus lladrucs. D'aquesta manera, des que va començar la temporada de cacera, ara fa dues setmanes, els caçadors ja han abatut set senglars. Surten un parell de cops per setmana i les caceres acostumen a durar d'entre quarts de nou del matí fins les dues del migdia. Tot depèn de la rapidesa amb què puguin caçar el senglar, tasca que acostuma a ser feixuga. És molt difícil, és molt complicat, ells són salvatges i són molt llestos i moltes vegades se'ns escapen, i tant perquè ens passen per un lloc que no hi tenim ningú posat o perquè el que està posat el falla no el toca perquè no és una cosa fàcil, un senglar corre molt i se'ns escapen molt sovint. De... Per matar, per exemple, un dia de matar 5 porcs n'has de trobar 15 de mitjana. Els caçadors allargaran la temporada fins a principis de febrer, època en què deixen de caçar perquè les truges ja comencen a criar.